Bon vespre. Acaba de finalitzar al Parlament el debat de política general, el darrer de la legislatura. Avui cap vespre ha estat el torn dels diferents grups parlamentaris. En un debat de 4 hores, l'oposició ha acusat el president del govern de governar d'esquenes a les preocupacions reals dels ciutadans. Al dematí, el president del govern, en una intervenció de 2 hores i quart, ha defensat l'estabilitat del govern del PP i ha demanat a l'oposició capacitat per arribar a pactes en educació i en la reducció de diputats a la cambra. En la seva intervenció del matí, el president del govern ha anunciat una reforma fiscal i una davallada dels impostos directes a les Balears per l'any 2015. Una rebaixa que, juntament amb la del govern central, suposarà, ha dit Bauzà, augmentar la renda dels ciutadans de les illes en 250 milions d'euros durant els 2 pròxims exercicis. El Parlament ha estat l'epicentre informatiu d'aquest dimarts, 21 d'octubre, del qual també destacam aquest titular. El Bala de Palma ha anunciat avui que no es presentarà a la reelecció i que deixa la política. Mateu Isern ha dit que li feia molta il·lusió repetir la candidatura a l'Ajuntament de Palma, però que no ha rebut el suport unànime del PP. També ha dit que per ell l'interès del ciutadà està per damunt del seu partit. Teresa Romero ja està curada de la bola. L'auxiliar d'infermeria ha donat negatiu en la segona prova que li han fet, en la qual s'indica que no queda cap rastre del virus. L'equip mèdic de l'Hospital Carlos III ha donat per superada la malaltia, encara que ha advertit que la recuperació completa durarà un temps. La Fiscalia ha arxivat la petició de 4 anys de presó per l'exconseller de Turisme, Miquel Nadal, per una peça del cas Voltor. El fiscal anticorrupció, Joan Carrau, ha explicat que s'ha arribat a un acord després que els encausats hagin admès el desviament de 75.000 euros de fons públics en serveis no prestats o sense cap utilitat. Aquests 3 acusats hauran de pagar una multa d'11.000 euros. Els seus gustos i colors han endolcit la vida dels infants de moltes generacions. Noms com Kojak, Fresquito o les piruletes en forma de co formen part de l'imaginari col·lectiu. L'entrada en procés concursal de Fiesta, l'empresa fabricant, ha desfermat avui les alarmes. En un comunicat, l'empresa ha assegurat que no tancarà i que continuarà amb la seva activitat, que va començar fa de més 50 anys. En Estem d'Esports, bon vespre. Marco Asensio podrà jugar dissabte contra el Sabadell, però de moment no participa en els entrenaments del Mallorca. S'estrella de l'equip, avui únicament ha sortit a la gespa per veure els companys i tenir una xerrada bastant intensa amb Valeri Carpin. El tècnic se sent fort després de guanyar els 2 darrers partits i comença a aplicar sense por la seva filosofia. A la Champions, demà juga el Real Madrid en el camp del Liverpool i l'Atlètic de Madrid rep la visita del Malmö suec. Simeone ha confirmat avui que Miquel Àngel Mollà serà el porter titular demà. I en bàsquet, Saragossa i també les Illes Balears ploren la mort de l'entrenador José Luis Abós. Després escoltarem les reaccions en aquesta pèrdua tan sentida.